La plataforma social Stop Desnonaments rep una mitjana de 4 avisos de desnonaments setmanals, una situació que afecta especialment el municipi de Palma. La pujada els darrers mesos del preu del lloguer i l'augment dels interessos de les hipoteques preocupen també entitats com la plataforma d'afectats per l'hipoteca. Reclamen una regulació estatal per a pal·liar els efectes d'aquestes pujades. És fonamental perquè les persones tinguin una llar, tinguin un lloc on viure, on estudiar els infants, si una persona gran tingui casa seva, i estem vivint en un país que s'està menospreciant aquesta dignitat humana per l'especulació i pels dobbers. El govern està plantejant una regulació dels preus de lloguers que no ho és, que és una estafa, que apenas permetria regular els preus de lloguers a unes poquetes capitals de província i que no afectaria allà on els preus estan més cars. Una mesura que també reclama la regidora d'Habitatge Digne de l'Ajuntament de Palma. És urgentíssim que l'Estat reguli l'habitatge i mos doni poder a les administracions locals per poder decidir en quins barris i quines zones són les que tenen majors dificultats i poden posar límits en els preus de l'habitatge. Ara mateix, Palma disposa de 1.500 places d'habitatge públic entre els gestionats per l'IBAVI i l'Ajuntament. Tots coincideixen, però, que aquesta no és la solució. Però, clar, aquesta és una política i una feina a mig plaç, perquè, clar, fer una obra requereix un temps i una inversió forta que anem aconseguint, però hem de fer mesures que també intervenguin dins el mercat privat. Això no serveix per pal·liar la pujada de preus actual ni tota la problemàtica que hi ha d'habitatge. Per tant, és un pal·liatiu en aquest moment. Una de les idees era que la solidaritat entre els grans tenidors, banques, fons voltors, etc., que en aquests 7 anys que se podien fer aquesta construcció, que els pisos que estan buits se donessin per vivendes. L'Ajuntament de Palma preveu tenir finalitzada la construcció de 300 habitatges més per part de l'IBAVI els propers mesos.